Clar, que la persona accepti fer una entrevista... Llavors, aquí jo crec que sí que ens trobarem si fem prèvies, que puguin venir a veure-ho. Que ells puguin venir a veure. O sigui... Sí, bueno, en l'anterior ja ho vam fer, no? Clar, jo he respost... Per la nostra necessitat que ens validin el que estem fent. Fixa't la por que tinc jo, que dic, jo no judico, però en realitat ell no ha judicat, és la meva por a que pensin, m'entens? Llavors és quan ells vinguin a això de les prèvies que van fer No m'oblideu mai, crec que és molt important. Perquè hi ha un pacte entre ells i vosaltres que té tot el cicle, jo crec, que és que tu has de respectar el que ells han dit de la manera que ho han dit i com ells ho han dit. Tu no pots aprofitar el que ells diuen per construir una altra cosa, no? Vull dir que hi ha un... Però és tan fàcil, oi? Suposo? Que per això és molt important la validació d'ells. De que ells ho van dir. Nosaltres primer els passem el fragment de text de la seva entrevista, primer els la passem perquè ens validin el text i després que ens validin la interpretació. Generalment, per això, ja no dic no només a l'espectacle, sinó que ha passat també, per exemple, amb el color de la llum, amb els fotoperiodistes o amb el Milicaca, amb la gent, amb el tema de l'objecció de consciència i de desobediència civil, funciona, és a dir, he vist que la gent que hem entrevistat se sent identificada, es veu en el treball que es fa, vull dir que esteu fent un treball bastant rigorós, jo crec, no? Sí. Bueno, nosaltres els feedbacks que hem tingut sempre han sigut positius i gratificants, no? Sí, però aquí, amb aquest tema... Encara que vosaltres és el tema més difícil, perquè si vols, els altres estan parlant de les seves opinions, de les seves experiències, que per una lluita social, que els va conduir cap a un lloc, en el vostre cas són coses traumàtiques, són coses molt... I a més és que ens han comentat que ens pot passar això, que al final potser algú digui mira, no vull que surti el meu testimoni. Vull dir que també especialistes, que ells els ha passat, que han fet algun documental o han escrit algun llibre i tal, i a l'últim moment ha hagut de tirar enrere perquè els supervivents no han volgut que sortís. Llavors anem com molt en compte perquè fins al final, com que es fa des de l'anonimat, no ho creiem. I és comprensible, i respectable, 100%. Però per això que existeix aquest compromís que tu, si ells et diuen que no volen que surti, no ho trauràs. Home, clar. Cosa que quan no treballes amb aquesta confiança o amb aquesta complicitat, tu pots agafar coses dels diaris i treure-ho, no? Vulguin o no vulguin. En aquest cas, això no passa. No. De fet... Quan la recerca és tan pura, diguéssim, perquè això també és un tema que a Anglaterra, que fa molts anys que fan Theta Verbatim, han discutit molt. Hi ha gent que fa aquest model que és entrevistar i treure tot absolutament dels entrevistats, hi ha gent que fa una mixtura, que barreja, que fa recerca en directe, però també a diaris, a llibres, i llavors construeix una obra del qual ells en són els autors, però que potser no té el permís de tota la gent que hi intervé. Això no vol dir que sigui més bo o més dolent, però vull dir que en aquest cas el tipus de verbatim que estem fent té aquesta obligació, aquesta relació amb la gent que i no només això, sinó que el que ha passat amb No m'oblideu mai és que ha estat positiu per ells, també. Vull dir que, a més, no només que ho acceptin, que vulguin i tal, sinó que quan vinguin i ho vegin, per ells sigui positiu. Que sentin que... Ja ha passat això, tu creieu, no? Sí. De fet, a l'última entrevista, quan vam acabar, és com, ostres, m'ha anat molt bé parlar-ho, no? Que pugui passar això. Que li ha anat bé parlar-ne, que pensa que és superpositiu que es faci l'obra.